El Pla d'Actuació Municipal marca les actuacions prioritàries que durem a terme fins al 2023 i incorpora les accions del Pla Covid. El PAM s'estructura en 5 grans reptes. Vetllem pel benestar de la ciutadania, la lluita contra l'atur, el desenvolupament econòmic. Millorem l'accés a l'habitatge. Apostem per un model d'educació a temps complet. Impulsem la cultura i protegim el patrimoni històric. Potenciem els hàbits saludables i l'entorn net i segur. Com demostra el projecte del nou espai comunitari de Montornès Nord, un indret on gaudir i fer salut. Avancem cap a un Montornès cívic, comunitari i participatiu. Fem un poble més sostenible, accessible i més ben connectat. Per més informació consulteu el web montornès.cat i la plataforma Decidim Montornès. Montornès avança pam a pam.